Bona nit i moltes gràcies per ser aquí. Primer m'agradaria donar les gràcies als companys i companyes del Camp de Tarragona, al Jordi, al David, al Tais, al Xavi, a l'Alú, a l'Aida, que van vindre a explicar-nos el projecte de la CUP fa cosa d'un mes i ens va donar aquesta sensació d'honradesa i de manera de fer diferent política. Ens va donar una sensació tan sana de gent que fa política per la gent, que ens va engrescar a molta gent, ens va il·lusionar i vam posar la llavoreta perquè avui, tot i que es van tirar de la moto al demanar a l'auditori, doncs tinguem tanta gent escoltant què és la CUP i aquest projecte. Us voldríem donar les gràcies des del col·lectiu de suport a la CUP de les Terres de l'Ebre perquè vosaltres sou els responsables de que avui estiguem aquí. I també m'agradaria, abans de començar a explicar-vos el que us havíem d'explicar avui, mostrar la nostra solidaritat i suport a les més de 50 persones que el dimecres van sortir al carrer a defensar els nostres drets, a demanar una educació i una sanitat pública de qualitat i van rebre com a resposta a la repressió d'un sistema que creu abans en les multinacionals, en els bancs, que en les persones. Tot el nostre suport i solidaritat cap a aquestes persones i les persones de El col·lectiu de suport que hem fet aquí a les Terres de l'Ebre, resumint-lo molt, té dos perfils de persones que formen part. Per una banda, hi ha gent que hem format i formem part dels moviments socials, gent que ha estat en la defensa del riu i de l'aigua, gent que ha estat contra les centrals nuclears i contra el magatzem nuclear, gent que ha denunciat la massificació eòlica que hi ha a la Terra Alta, gent que hem estat contra les retallades en tots els serveis públics que s'estan aplicant darrerament. I per una altra banda hi ha també un perfil de persones que venen desencantades perquè han format part d'altres projectes polítics o bé mai han format part de cap projecte polític, però creuen que n'hi ha una altra manera de fer les coses i que s'ha de fer la política des del carrer i per a la gent del carrer. Abans d'explicar-vos una miqueta el projecte del grup de suport, ens agradaria també dir-vos que la nostra voluntat haguera sigut explicar què és la CUP anant a presentar el projecte de la CUP a les entitats, a les associacions, als col·lectius i a les persones que estan defensant el territori i que estan lluitant per una societat més justa. Ens hauria agradat fer-lo així, però ja sabeu que les eleccions se van convocar de manera precipitada i no van tenir temps d'explicar què és la CUP i al mateix temps d'escoltar a totes aquestes entitats i plataformes per a que el nostre discurs també fos més ric i estiguera integrat el discurs de la gent que està defensant el territori. Agafem el compromís avui aquí que després del 25 de novembre este grup no se desfà, sinó que seguirem treballant per explicar què és la CUP i per a trobar-nos i reunir-nos amb la gent que fa la política exactament igual que nosaltres l'entenem, des del carrer i per a les persones. I per què gent que formem part de moviments socials i gent que hem estat, que no creiem en el model de política que se fa al Parlament i que fan els partits polítics institucionalitzats, per què hem fet aquest pas cap a la CUP? En primer lloc, i donarem dues idees, n'hi ha moltes més, però dues idees per sintetitzar-lo, perquè creiem en el concepte d'independència de la CUP. Un concepte que evidentment vol la independència política de Madrid, però que diu la independència política de Madrid no és suficient, també volem la independència econòmica, volem la independència total. I per què? Perquè l'estat espanyol té ja aquesta independència política, però no li serveix de res perquè continuen dictant des de Berlín o des del Banc de Sabadell, de Santander o des del BBVA, es continuen dictant què és el que ha de fer. Nosaltres volem una independència per a poder decidir com volem gestionar els nostres recursos, com volem que siga la nostra educació, com volem que siga la nostra sanitat, per decidir com volem viure. Per això volem la independència. I per altra banda també el concepte de la CUP de lluita institucional com una eina més, no com un fi, sinó com una part de la lluita que s'ha de fer des del carrer per a tindre també presència en les institucions, però sempre a partir del carrer. Este concepte de presència institucional també ens sembla molt engrescador. I què pot aportar la gent que es preguntava què és això de la CUP i es deia a les Terres de l'Ebre què pot aportar el projecte de la CUP? En primer lloc, el projecte de la CUP pot aportar aire fresc a la política tant catalana com ebrenca. I posaré tres exemples. Les CUP no han demanat cap crèdit a la banca per a aquesta campanya electoral perquè no volem que ningú ens diga què és el que hem de fer.
Les CUP, mentre n'hi ha partits que tenen, per exemple, Convergència i Unió té més de 25 milions d'euros de deute en la banca, o el Partit Socialista té més de 13 milions, o fins i tot Iniciativa i Esquerra, que no deuen tant però també tenen deutes en la banca, la CUP no ha demanat res a ningú i podrà decidir sense que ningú condicioni la seva acció què vol fer. Per altra banda, els parlamentaris i parlamentàries, perquè no dubteu que la CUP sortirà, que estiguen al Parlament, han establert un màxim de 2,5 vegades el salari mínim interprofessional, això són 1.600-1.700 euros al mes, que si per exemple ho compareu amb el que Meritxell Roger ha estat cobrant en aquests dos últims anys, que són 80.000 euros, ens indica quina política pot fer una persona que cobrant 80.000 euros no és conscient de quina és la realitat que li envolta, sinó que viu en la seva bombolla. I per últim, la gent que formarà part, que entrarà al Parlament, limitarà la seva estada al Parlament a 4 anys. Després d'estos 4 anys, no formarà part d'aquesta partitocràcia que s'ha instaurat en tots els partits polítics, sinó que abandonarà el seu càrrec i tornarà a la seva vida quotidiana. I a més serà incompatible el tindre un càrrec al Parlament en tindre un càrrec a un ajuntament, a un consell comarcal o a qualsevol altra institució. Perquè no sé si ho sabeu, però està gent com el senyor Ferran Bel, que està cobrant 60.000 euros al Senat, o el president del Consell Comarcal, que se va pujar del sou abans d'entrar a exercir el seu càrrec, a més de cobrar del càrrec que tenen de l'administració, ja sigui Consell Comarcal o Parlament, quan venen a l'Ajuntament i van als plens, quan van a les comissions informatives, quan van a les juntes de portaveu, també van cobrant, i nosaltres, quan se va presentar una moció aquí a Tortosa, se va xifrar aproximadament en 1.500-2.000 euros el que cobraven cada mes, a més d'aixòs 80.000 euros. Jo suposo que és perquè no arribaven a final de mes i necessitaven una ajuda. Aquestes 3 coses que vos he citat són el aire fresc que necessita la política tant catalana com ebrenca. Per al territori, la CUP va apostar per un altre model de territori, un model diferent al que hem tingut durant el pujolisme, que hem tingut durant els 7 anys de tripartit o durant els 2 últims anys del Messies Mas, i que ens ha conduït a ser el territori de Catalunya amb més atur, amb 16.000 persones aturades a les Terres de l'Ebre, en estar per damunt de la mitjana de risc d'exclusió social, que a les Terres de l'Ebre se situa en el 36,8%, més d'una de cada 3 persones a les Terres de l'Ebre està en risc d'exclusió social, que empeny als joves i a les joves de les nostres terres a marxar cap a fora perquè aquí l'únic futur que tenen és la precarietat o l'atur, a ser un territori que produïm més del 60% de l'energia que es genera a Catalunya, tot i que només som el 3% de la població, i que té una pagesia sense futur. Avui m'explicaven que les mandarines s'estan pagant a 15 cèntims el quilo. Quin futur podem tindre en una pagesia que cada vegada veu com la gent jove renuncia a la precarització a la que s'està sometent? Model de territori, aire fresc, i per altra banda, Jordi Martí i la resta de companys i companyes que estaran al Parlament seran un enllaç entre el carrer i el Parlament de Catalunya. Seran una veu, seran una part del discurs que s'està fent al carrer i, com diu el David Fernández, seran un tros de carrer al Parlament. No ens trobarem, nosaltres no vindrem a fer, o la CUP no vindrà a fer el que fan els altres partits, de fer-se la foto en els col·lectius, però després en els consells d'administració i en la banca i a les empreses decidir quina és la política que se va portar al Parlament. I per últim, la CUP situarà a les Terres de l'Ebre al centre dels països catalans. Les Terres de l'Ebre no som el sud de Catalunya, com era una famosa campanya oficial de fa uns anys, sinó que són el centre dels països catalans. I ho hem de reclamar perquè les Terres de l'Ebre han de ser un espai de trobada cultural, econòmic, social i polític on hem afavorit de manera estratègica aquesta referencialitat. I a més, qui millor que les Terres de l'Ebre per a reclamar el concepte de països catalans quan, com bé sabeu, hi ha gent de la Franja que baixa a Tortosa a comprar els caps de setmana, hi ha molta gent del Delta i del Montsià que va a Vinaròs a comprar en rebaixes, o per exemple quan anem al port no sabem ben bé a vegades si estem al País Valencià, a la Franja o a Catalunya. Són les Terres de l'Ebre les que han de reclamar els països catalans. I per acabar, m'agradaria citar una frase de John Fuster que deia: tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Doncs la CUP som això, nosaltres. Som la gent precària, som la gent aturada, són els estudiants que han vist com les taxes augmenten de manera considerable en els últims anys. Són la gent immigrant que, tot i estar aquí treballant o sense treballar, però participant de la ciutadania, no té dret a vot. Tot això són les CUP. I ells, els altres, són la banca, són les empreses multinacionals i són la partitocràcia que escolta abans a aquesta gent que a la gent del carrer. Per això hem apostat per aquest projecte de la CUP.